Des del passat 27 d'agost a l'11 d'octubre, l'Aula de Cultura del Fòrum Verger Balaguer de la Fundació Pinae presenta una exposició de rajoles d'art i oficis amb la temàtica de la Festa Major vilafranquina de l'artista de capellades Francesc Aloi. En l'exposició es poden observar rajoles dels diferents balls, com pot ser el Drac de Vilafranca, els Diables, el Ball de les Gitanes o la imatge de Sant Fèlix. Aloi explicava com va sorgir la idea de fer una exposició d'aquestes característiques. I el fet de fer ceràmica, com que és una cosa, és una variant dintre l'art que no es fa servir massa i està molt perdut i els tallers han desaparegut, l'artesania actual ja no és això, no és aquesta dinàmica pintant. No? I llavors va resultar que teníem de buscar un tema concret. I llavors, com que es va decidir que seria la festa major, doncs una bona idea era fer un costumari als temes tradicionals de la festa major, que té una història molt important a Catalunya. No? I d'aquí va sorgir la idea de fer temes de la festa major, també juntament amb temes del vi, no? I algun tema d'oficis que també hi ha més avall, i algun tema de sants, perquè el Sant Fèlix va acompanyat també de la Verge de Montserrat i el Sant Jordi. No? Les rajoles esdevenen un important testimoni de la història i la vida des de mitjans del segle XVII fins a finals del segle XIX. En aquella època tenien una funció no solament artística, sinó també informativa per la seva societat. Enguany, en un any del tot diferent, en el que no viurem la festa major tal com estem acostumats, Aloi ha volgut que la més típica estigui present d'alguna manera. Jo no havia imaginat mai que arribéssim a aquest extrem amb aquesta exposició i juntament, a més, és la mostra de com és la festa major sense qui hi sigui, no? I això potser ha quedat bé el tema aquest perquè és la festa major i no hi haurà res, però aquí, juntament, concretament sí qui és, no? I aquesta és la idea que ha quedat bé i tot, no? Per dir d'una manera, no? El ceramista Francesc Aloi Carné es va iniciar des de molt jove en el món de la pintura i es relaciona amb referents del moviment d'artistes de la vila de Capellades i de la comarca de l'Anoia. La seva obra pictòrica és realista, impressionista i figurativa. Tanmateix, la seva obra ceràmica segueix el seu particular tractament del color i de la llum, adjuntant els seus coneixements i estils tradicionals de la ceràmica catalana. L'exposició es podrà visitar entre el 27 d'agost i l'11 d'octubre en horari de dijous a dissabte, de 7:15 a 9:15 del vespre, i diumenge i festius de 12 a 2 del migdia i de 7:15 a 9:15.